Un BID és una àrea geogràfica ben delimitada on les activitats empresarials i les administracions es posen d'acord per desenvolupar un projecte que permeti promoure i dinamitzar la zona. BIDs can be all shapes and sizes and locations as well, more importantly. They can cover areas like the seaside, urban areas, rural areas, industrial sites. It doesn't matter about the location because every BID tailors its needs for that location. La missió del BID és augmentar la competitivitat local a través de la promoció i la revitalització. El primer BID es crea a Toronto, Canadà, el 1969, a iniciativa dels comerciants locals per reactivar una zona urbana degradada. Actualment hi ha uns 2.500 BIDs a tot el món i a cada país tenen una filosofia i una idiosincràsia diferents adaptant-se al context. BIDs are really flexible and nimble and they become reflections of the neighborhoods that they represent. There's no BID that is exactly like another BID. Les activitats que s'hi desenvolupen també poden ser diverses. Poden tenir un caràcter comercial, turístic, industrial o de serveis. If the neighborhoods work well, it's good for the whole city. So that's why the city of Hamburg supports all these projects. Tot i la seva varietat, els BIDs tenen un seguit de característiques comunes. Un BID és una eina de col·laboració público-privada. A més, les activitats econòmiques de l'àrea formen part del BID amb veu i vot en la presa de decisions. El BID compta amb un pla d'actuacions amb impacte a llarg termini. És un projecte delimitat en el temps i és gestionat per una entitat professionalitzada. Els BIDs, doncs, poden néixer per diferents motius i per encarar diferents solucions o treballar temàtiques concretes. Aquí veiem alguns exemples. The BID in Waterloo formed about 15 years ago, and it was one of the first BIDs in London to form. It was part of an experimental pilot program called the Circle Initiative. Waterloo neighborhood wanted the opportunity to kind of enliven its community and give people a reason to go south of the station instead of north of the station. And the Fulton Mall historically is a very famous shopping street in downtown Brooklyn. There are three other business improvement districts in downtown Brooklyn, but the truth of the matter is they're all co-linear. And we here, as the Downtown Brooklyn Partnership, run all three business improvement districts as one. You could do so many things with a BID, but most BIDs will do the basics first. The foundation, they build the foundation, but then you build from those successes. Camden Collective is an amazing project which uses empty spaces and then thinks about what can that space be used for and just gives new businesses an opportunity to trial themselves in that location. Els BIDs tenen el seu propi cicle de vida, un cicle que comença amb el procés de formació. La proposta d'un BID ha de generar consens en la comunitat i ha de ser autoritzat per l'administració pública competent. El pla d'actuacions i el pressupost se sotmeten a votació per part dels agents econòmics locals. Una vegada aprovat, el BID du a terme les actuacions i serveis gràcies a les quotes obligatòries dels seus membres. Les funcions del BID mai substituiran les de l'administració pública. El pla d'actuacions té una vigència temporal limitada. En cas que es vulgui renovar el BID, cal tornar a votar. A Catalunya, els BIDs els anomenem APEUs. Els APEUs són les àrees de promoció econòmica urbana. I fa molts anys que hi estem treballant. Des de la Direcció General de Comerç de la Generalitat de Catalunya hem vist l'oportunitat per l'entorn econòmic, també de model i sobretot perquè ens ho permet a l'entorn jurídic activar aquesta fórmula, aquest instrument d'organització público-privada al territori. Una APEU ha de donar resposta a les necessitats i interessos de la zona delimitada. Sobretot la part on radica l'èxit o no de poder aprovar un BID és en teixir els consensos amplis que votin a favor d'aquest APEU o d'aquest BID. I aquí és cert que el ric teixit associatiu que tenim al nostre territori és una bona base per ser optimistes des del punt de vista de que es podran teixir aquestes complicitats amb més facilitat que en aquells països internacionals on no hi havia un teixit preexistent associatiu. Un element clau per al bon funcionament de les APEUs és la qualitat professional de la gestió i de la diversitat de serveis que ofereixen. Un dels aspectes positius també que hi veiem és la diversitat dels APEUs. Vull dir, no tots seran iguals, no tots han de ser iguals, tots tindran la línia igual a del que necessitem empresarialment, però cada territori tindrà la seva idiosincràsia. Per tant, considerem que inclús serà un aspecte que vertebrarà una nova realitat del comerç a Catalunya i, per tant, ho veiem molt positiu.
Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig de futurs.